Ara ja no se celebra el festival, però en les nits d'esta macrociutat antiavorriment se sent una banda sonora pròpia i un espectacle únic. Es pot trobar un Michael Jackson que parla valencià. Pots trobar tot tipus d'entreteniment, dobles, cantants en directe, tributos com Elvis Presley, Michael Jackson i de tot tipus d'ofertes. Este estiu, Paco Jackson actua amb un braçalet negre en memòria del seu ídol. Huérfano, per una part, i per l'altra la veritat és que ara més que mai és quan tinc que demostrar a tot el món qui era Michael Jackson. El sent que n'hi ha responsabilitat. Pero Benidorm es también marinero y de su puerto se desprende un típico sabor a pescado fresco. Tienen fama esta gente de ser buenos navegantes, manteniendo con sus barquichuelos el desarrollo de sus tradicionales actividades en el mar. Este crepúsculo de Benidorm se nos quedará en el recuerdo como la promesa viva de un sol eterno. José Mí veu eixir cada dia el sol des de mig de la mar. És l'únic pescador que faena entre gratacels. Pesca al tremall amb la seva barca davant de l'illa. Des d'ací veu el poble on va néixer fa ara 34 anys. Veu diferent, no? Jo tinc la sensació de que estic sol així enmig de la mar i està tot el món ahí fent faena, els seus tenders, els seus bars. Jo estic així sol i ho veig així, no? Veig que tinc una llibertat molt especial. Espera, tu, Benidorm. Bueno. És que m'emociona. Per el meu poble, amb llum m'ha Pues estic orgullós de continuar això. Que és una tradició que està ja perdent-se, sobretot en Benidorm, i no m'agradaria que es perdi, sobretot pelear perquè no es perguen les tradicions. Que és la base principal pues, de la cultura d'un poble i de la seva gent. Allà enmig, a soles, pescant mollets, sèpies, escòrpores, gallinetes i pagells, mira tots aquells que disfruten d'una mar que per a ell és vida. Para girar tenemos que ir a la derecha y pasar por fuera de la boya roja. Vosotros arqueáis un poquito, lleváis el cuerpo atrás y la tabla se va directo a la derecha. Així s'ha creat un model turístic únic. Tot el municipi és un resort que ha sabut integrar dins d'un mateix espai la població resident i els turistes. I això és Made in Benidorm. En los momentos de crisis, en los productos que tienen una marca acreditada, que el mercado los conoce bien,
resisten mucho mejor que los productos que no tienen personalidad. Però este estiu no pot fugir de la incertesa. La situació de crisi preocupa els hostalers, que saben que enguany s'han d'esforçar més en la lluita per captar clients. Les previsions assenyalen una caiguda de la rendibilitat de vora el 20%, perquè han començat a baixar els preus. Yo creo que va a haber un descenso de beneficios. Pero no va a haber un descalabro. Y estamos en el peor año de la crisis. A la situació de crisi financera internacional cal afegir la depreciació de la lliura i, per tant, la davallada dels turistes britànics. De totes maneres, els anglesos senten una atracció especial per Benidorm i també enguany el 40% dels que viatgen a Europa vindran a la seva segona casa, a la que venen en massa des de mitjan dels anys 50. Pues yo me llamo Carol, soy nativa de Londres, Inglaterra. Llevo aquí en Benidorm, pues yo creo que más o menos unos 40 años. O sea que debo ser de las primeras que vine aquí en los años 70, por ahí. Vine a trabajar de guía y la verdad es que me encantó Benidorm, me llamó muchísimo la atención. Había estado por otros sitios de España, pero me gustó mucho Benidorm. Benidorm realmente es la segunda casa de los anglesos. És el lloc on tiren a fugir quan tenen 4 dies de vacances, perquè està demostrat que més del 80% dels anglesos que venen a Benidorm tornen. Lo que hace Benidorm es satisfacer al turista, darle gusto, que es lo que tiene que hacer una ciudad turística si quiere triunfar. Los abuelos querían bailar a las 10:30 de la mañana, pues bailaron a las 10:30 de la mañana y nadie les puso pegas. Los guiris quieren beber 2 cervezas por el precio de una, pues beben 2 cervezas por el precio de una. Entonces esa capacidad, esa adaptabilidad es muy difícil de encontrar, es un factor cultural basado en la tolerancia. Benidorm creix cap al cel. Té 325 edificis de més de 20 pisos i això la converteix en sinònim d'altura, en la ciutat espanyola amb més gratacels, una construcció en vertical que ara és model de referència. Bueno, Benidorm és, desde luego, la mejor ciudad construida después de la Segunda Guerra Mundial en todo el mundo, la que mejor funciona. A lo largo del tiempo se ha demostrado que era el mejor modelo urbanístico, el más eficiente, el más barato, el más ecológico y desde luego el más divertido. Y es importante que sea divertido porque el factor más recurrente de fracaso que hay en el turismo es el aburrimiento. El turista no tolera aburrirse, paga para no aburrirse. Vas al edificio más alto de toda la ciudad. Ven. Aquí, ven aquí. No te da el miedo. Este es el punto más alto de toda la torre, ven. ¿Y sabes cómo he llegado hasta aquí? Con un par de huevos. Javier Bardem va tocar el cel de Benidorm en Huevos de Oro. Ara, ixe hotel de la pel·lícula és el Gran Hotel Bali, un poble en vertical que fa 186 metres d'altura, on caben 2.300 persones, com si tot el poble de la Font de la Figuera visquera ací dins. Una visita muy especial que tuvimos fue una que fue muy inesperada. El príncipe de España, que iba de Alicante a Valencia, y vio el edificio y preguntó lo que era esto. Dijeron, un hotel nuevo que se ha hecho en Benidorm. Dice, vamos a verlo. Y se presentó de sorpresa, vamos, montó un revuelo en el hotel que fue demasiado.